Nosaltres som els gegants de Serinyà, els esperxats de Serinyà, i portem dos gegants, el gegant l'Andreu i la geganta que la tenim aquí desmuntada, que és la Roser, i representen els prehistòrics que vivien a les coves de Serinyà. Mira, nosaltres som de Monistrol de Montserrat, del carrer de Bizerta, i aquests són els dos gegants vells, que es diuen Ramir i Constança, que són de l'any 1914, i la Diana, que és de l'any 1955, que la talla original és d'un escultor olotí, que es diu Josep Soy. I bueno, ja fa 3 anys que venim aquí a Tortellà i tenim bona relació amb la colla, i malgrat que la previsió del temps ha sigut una miqueta dolenta, ens hem engrescat per venir aquí, que sempre ens ve bé. Bueno, el dia, si parlem del temps, malament, ara. La festa aquí en si, a Sol Palanca, està bé. Aquí és una mena estructura. Amb aquest local podrem fer alguna cosa, perquè el temps ens ha fotut el temps, però bueno, esperem que l'any que ve passi molt bon dia i podem fer la Cerca Vila i ens ho podem passar bé. Bueno, aquí també ens ho passarem bé. Hem fet un bon esmorzor i ara saltarem una mica per aquí i per a rematar el dematí. Molt mal temps i goita, i per desgràcia d'aquest mal temps fer aquí dins i gràcies a la gent que han vingut de fora. I no sé pas què dir més. Encara que no es fa la Cerca Vila, es fa la festa aquí a la sala del casino. Es fa la festa igualment. Es ballaran tots els gegants aquí a la sala i es farà la festa. Sí, sí. I mira, i bona festa. No? Si vols l'ajuda d'una mica. Ara. Havien de venir 9 colles, Antonio? Sí, penso que havien de venir 9 colles. El que passa que amb el temps ja els que havien de venir de més lluny, doncs hem decidit que es quedessin a casa, si no els hi venia de gust, o perquè els hi quedava lluny, especialment perquè hi havia molta mainada, però tot i així, els de Monistrol de Montserrat, els de Serinyà, els d'en Bas, els d'aquí, han vingut una representació, sí. Intentarem doncs que, malgrat el mal temps, sigui una bona festa. Sigui una bona festa, sí, sí, i jo crec que ho serà, No? El mal temps ho va anar cara. Ara, el mal temps ho va anar cara, sí, i tant.